És síndic de Greuges de Catalunya, síndica de Terrassa, síndics i síndiques d'altres municipis que també ens heu volgut acompanyar, president del Fòrum de Síndics i Defensors de Catalunya, regidores, regidors, amigues i amics. A Terrassa en 10 anys hem tingut 2 síndics de Greuges, en Joan Sales, recentment desaparegut, i molt enyorat, i actualment en Isabel Marquès. 2 persones en 10 anys significa estabilitat, significa coherència, treball pacient i constant i també independència envers la política i l'administració. És a dir, una sèrie de valors que hem conreat i preservat des de l'Ajuntament de Terrassa per fer possible una sindicatura que estigui sempre molt a prop de les persones. Una sindicatura que tingui les portes obertes sempre, que posi les coses fàcils i que pugui treballar amb independència i amb rigor en defensa dels drets dels ciutadans i ciutadanes. Vull començar presentant el nom de les 2 persones que han estat síndics de Greuges i fer públic el meu agraïment, perquè sens dubte han contribuït decisivament a forjar la personalitat de la institució a partir del marc de respecte i d'estricta separació de funcions que li va atorgar l'Ajuntament de Terrassa des del moment de la seva fundació. El prestigi adquirit en aquests 10 anys, l'autoritat moral que han guanyat la sindicatura, és fruit molt directe de la tasca de les 2 persones que han estat al seu capdavant, també dels seus col·laboradors i col·laboradores, que hi han posat el seu segell personal, el seu compromís de treball exigent i amable, perquè les 2 coses no estan renyides, al servei de la ciutat i de les persones. És evident que les administracions no sempre fem les coses bé. En el cas de l'Ajuntament de Terrassa, puc dir, m'enorgulleix dir, que ho intentem fer el millor possible sempre, amb el màxim respecte a la llei i a la persona. El 100% de la perfecció és evident que no es pot aconseguir enlloc, però ens hi podem acostar molt i les xifres d'aquests 10 anys ens ho demostren. Gairebé 1.400 expedients i unes 6.000 persones ateses en 10 anys no fa pensar en un índex elevat de conflictivitat ni d'incorreccions, sobretot si tenim en compte els milers i milers d'expedients i actuacions municipals que s'han fet cada any des del 2004. Però hi ha altres eleccions, com poden ser les estatals, les autonòmiques, les locals, cada vegada geogràficament més properes. Segurament la que té més valor de poder ser traduïda en comportaments, amb exemples, amb il·lustracions que ajudin a la gent a entendre què és la democràcia, què és la política, són les eleccions locals. Avui a Catalunya hi ha moltíssimes dones i homes de tots els colors polítics que a l'àmbit local estan fent més hores que un rellotge en favor de l'interès comú. I ho vull dir amb orgull quan és fàcil deixar-se arrossegar per la pendent de que tot està corromput, de que la política és lletja i dolenta. La política és la tasca més noble que pot fer una persona, perquè s'interessa pel que és de tots, pels negocis públics. Tothom pot tenir la seva vida privada, però qui vulgui fer política, en el sentit més clàssic i més noble, és aquell o aquella que des d'on vulgui i des d'on trigui s'interessarà pel que és de tots, per l'interès general. I per tant, amb unes eleccions locals i amb un ajuntament i amb un equip de govern i amb un plenari com el que hi ha a Terrassa, tenen l'expressió del primeríssim nivell del que és la política, no només per elles o per ells, sinó per tots els que els envoltem, molts dels que són aquí, que sense tenir un càrrec municipal estan fent una tasca quotidiana o no quotidiana que contribueix a la millora de les coses públiques a Terrassa i per tant a la seva ciutat i per tant al seu país. I en aquest sentit encara podem subratllar-ho més en una època tan difícil com l'actual, de greu crisi econòmica, social i de greus retallades pressupostàries. Encara és més important donar valor en aquesta tasca immediata. Vostès tornen a ser el primer nivell de xoc on van a parar els problemes.
i els dic per l'experiència com a síndic, i ho pot explicar l'Isabel també com a síndica. Recordaran la gent gran que m'envolta el que significava als anys 70 el principi de la democràcia, la cua d'aturats davant dels ajuntaments buscant feina. Era aquella crisi. Només arribats a la democràcia local ja teníem quina assignatura, que evidentment no havíem creat nosaltres, però s'havia de resoldre. I van venir d'altres tan importants com aquesta. I va venir l'assignatura de la clara convivència cívica a Catalunya com vàrem assolir. Va venir l'assignatura dels drets elementals que venien definits d'una forma genèrica a la Constitució o a l'Estatut i que després hem hagut d'anar concretant en lleis precises. Derecho al medio ambiente, los ciudadanos y ciudadanas tenemos derecho a un medio ambiente sano, que busque la temporalidad entre el desarrollo económico y el equilibrio medioambiental. Dret a l'habitatge. Tots els ciutadans i ciutadanes tenen dret a un habitatge digne, segur i saludable. Protecció dels col·lectius i ciutadans més vulnerables. Les ciutats prenen totes les mesures indispensables per tal de facilitar la integració de tots els ciutadans i ciutadanes, sigui quina sigui la causa de la seva vulnerabilitat. Deure de solidaritat. La comunitat local està unida per un deure de solidaritat recíproca. Les autoritats locals hi participen i fomenten el desenvolupament i la qualitat dels serveis públics. Afavoreixen la creació de xarxes i associacions de solidaritat entre ciutadans i ciutadanes i controlen la bona execució dels deures públics.